Bona vespre a tots i a totes, mares i pares, germans i germanes, amigues i amics, parelletes i professors. Des d'on ens estigueu veient, ens presentem. Som la Laura Gandau i jo em dic Janet Tella, que som alumnes de quart B. Avui ens dedicarem a introduir i dirigir aquest acte. Sembla impossible, però sí, aquí estem, celebrant les orles i això és el que més hem de valorar, tot i que no les puguem realitzar de la millor manera possible. Anem a disfrutar-ho al màxim. Volem donar les gràcies per començar a tothom que ens acompanya i als professors i pares que han participat en l'organització i han procurat que l'acte d'avui hagi estat possible. Per començar, donarem pas a les paraules de la nostra directora, la Mercè Viladric. Que pugi, sisplau. Som-hi? Bé, bon vespre a tothom. D'entrada, deixeu-me donar la benvinguda a tot l'alumnat que sou aquí de quart d'ESO, a les persones docents al fons de la sala, que ens acompanyen aquí a la sala d'acte Jaume Pons, a tots els familiars que ens veieu des del cantó del nostre gimnàs i a tothom que per les circumstàncies actuals no poden ser presents i estem seguint l'acte des de casa. Una altra de les inconveniències que ens ha causat aquesta pandèmia. I esperem que aquestes alçades de curs ja sigui la darrera. Aquest any ha estat un any dur per tothom. A nivell de centre, crec que és just, però, dir que hem aguantat bastant bé la pandèmia. Si no m'equivoco, l'alumnat de quart ha estat confinat 3 cops. 2 els de quart A i 1 el de quart D. Però sí que és veritat que a nivell de relació i a nivell social heu tingut moltes restriccions. Les mascaretes, els patis sectoritzats, les restriccions d'accés als passadissos, a les altres classes, al bar, les temudes i sempre discutides faltes Covid. Tot això ha estat una terrible murga, tant per a docents com per a l'alumnat i, per què no dir-ho, per les famílies que veien amb desesperació com es tornava a activar l'alerta de l'IEDUCA i sortia una altra falta Covid. Però mireu, potser gràcies a tot això han patit pocs confinaments i la incidència en pèrdua d'hores lectives ha estat baixa. Vull agrair especialment la feinada que heu fet les persones tutores i la resta de l'equip docent. En un any on la gestió d'aula i la gestió de la tutoria han estat simplement complicades. Heu contribuït a la convivència i a la cohesió dels grups classe. De veritat, moltes gràcies, companyes i companys. Sigui com sigui, ja heu arribat al final del primer trajecte, al final de la vostra etapa d'escolarització obligatòria. Fins ara heu seguit un camí traçat, amb molt poques opcions d'elecció i, per tant, poques possibilitats d'equivocar-vos en la tria. Ara us trobeu amb una cruïlla, amb múltiples vies davant vostre i haureu d'escollir quina serà la vostra. Tal vegada teniu por d'errar la direcció, de prendre decisions que després no us agradin, d'iniciar un camí que després haureu de desfer. Però tot és part del viatge que empreneu. Tot és part del vostre aprenentatge i de la vostra transició cap a la maduresa. Crec que totes i cadascuna de les persones adultes que ens acompanyen avui podem donar fe d'això. Moltes ens hem equivocat de camí, hem entrebancat, ens hem aixecat i ens hem tornat a començar, oi? Doncs d'això es tracta, de caminar i mirar sempre endavant. Aquelles persones que seguireu amb nosaltres, a la nostra comunitat educativa, us emplaço a la cerimònia d'orles de lliurament d'orles, que ho he dit al revés, de batxillerat d'aquí 2 anys. Ens veurem aleshores. Esperem que 2. A la resta d'alumnat que ens deixeu enguany i a tothom en general, us desitgem molta sort. Abans d'acabar, que no em vull allargar massa, em permetreu llegir-vos una estrofa del poema Cant al camí,
del nord-americà Walt Whitman, que diu el següent: a peu i amb el cor lleuger me'n vaig pel camí. Sa, lliure, el món s'obre davant meu. El llarg camí terrós em conduirà allà on jo vulgui. Ja no demano bona sort, jo sóc la meva sort. Ja no gemego, no posposo i no necessito res. Ja n'hi ha prou de queixes, de biblioteques, de crítiques rondinaires. Fort i satisfet, viatjo fent camí. Només em queda donar-vos l'enhorabona i desitjar-vos que tots aquests camins que emprendreu a partir d'ara, potser separats de les famílies i dels amics de sempre, us siguin molt plaents en la ruta i per molt llargs que siguin, sempre us duguin al mateix punt, la felicitat. No puc acabar, però, sense adreçar unes paraules a unes companyes nostres i professores vostres que aquest any han decidit posar punt i final a la seva etapa professional. Després de tota una vida dedicada a la docència, ensenyant i acompanyant nois i noies com vosaltres, la Teresa Serra, la Carme Espina i la Lourdes Salici es jubilen. Egoistament, us he de dir que em sap greu, perquè perdem 3 bones professionals. Però la veritat és que personalment estem molt contents que puguin gaudir el seu temps per dedicar-se a allò que vulguin, allò que fins ara la tasca docent no els ha deixat marge per fer. I per tant, des d'aquí els envio una forta abraçada i els desitjo moltíssima sort. Moltes gràcies i bon vespre a tothom. Després d'aquest magnífic discurs, donem pas al director de l'AMPA, el senyor Palou. Que pugi, si us plau. Que hi és, no? Així. M'han fet director, però soc president i de fet som una pinya, vull dir que ningú és més que un altre. Bé, bon vespre, alumnes, professorat, equip directiu, companys de l'AMPA i famílies que ens veieu des del gimnàs o des de casa. Saludem-nos tots ben fort perquè ens puguem escoltar i sentir-nos més a prop encara, tots els de la sala i els del gimnàs. Bé, benvinguts i benvingudes a aquest acte festiu de lliurament d'orles de quart d'ESO. Ja veieu que cada any som més creatius, no? I que si l'any passat varen gaudir d'aquesta festa a la pista del nostre centre, enguany ho fem d'una manera híbrida, no? Com no podria ser d'una altra manera en aquesta època que estem. I des d'aquesta sala d'actes gaudirem de la festa i les vostres famílies ho faran des de ben a prop, perquè ho puguin gaudir també. Ja veieu que ni Covid, ni mesures a vegades desproporcionades o que no acabem d'entendre, ni el temps ens impedeix celebrar la vostra festa, perquè és la vostra festa, i la qual no seria possible sense la vostra complicitat i l'empenta de l'equip directiu del Pedrolo i de tota la gent de l'AMPA. Bé, des de l'AMPA, pares, mares, famílies, ens afegim al reconeixement d'aquesta primera etapa que finalitzeu al nostre centre. Alguns de vosaltres ens deixareu per iniciar els vostres projectes en altres etapes formatives o al món laboral i per tant us desitgem molta sort i que tingueu sempre aquestes ganes d'aprendre. Bé, l'alumnat que continuarà el proper curs amb batxillerat, doncs ja sabeu que us esperen anys intensos, però que els anireu superant amb el vostre esforç i l'acompanyament del nostre professorat, no en tinc cap dubte. Avui segur que passaran alguna imatge, segur que igual us costarà reconèixer-vos, no? Quan vareu arribar aquí per primer cop, i segur que teniu un bon grapat d'anècdotes que heu anat visquent amb els companys, professorat i amb el personal del centre.
i que amb constància, dedicació i suport dels vostres companys i professorat heu anat superant exàmens i qualsevol dificultat del vostre dia a dia. Ja veureu que en el vostre aprenentatge i maduresa com a persones aquest és un treball conjunt i col·laboratiu, on vosaltres com a estudiants sempre teniu el professorat al vostre costat. També teniu al vostre costat els companys, companyes i a les famílies per ajudar-vos en el vostre creixement com a persones. Sou joves, amb ganes de menjar-vos el món, segur, amb moltes expectatives per la nova etapa que començareu a partir d'ara, i sigui de manera presencial o amb el Zoom o Meet o el que ens sorprengui la vida, continueu amb aquestes ganes d'aprendre. Sigueu sobretot autèntics, creatius, sigueu crítics, qüestioneu i reflexioneu sobre les coses, sigueu col·laboratius, participeu de tot el que us presenti pel davant, perquè sense la cooperació en qualsevol àmbit, ja sigui formatiu o des de qualsevol entitat de la nostra societat, no es podria transformar ni tirar endavant cap projecte. I avui en tenim una bona mostra d'un treball col·laboratiu que han pogut realitzar entre tots aquest acte. Bé, per no allargar-me, dir que des de l'AMPA us desitgem molta sort en els vostres propers projectes, tant al centre com a fora. I bé, per finalitzar i recordant a Pedrolo, com dia ell, allò que no s'expressa no existeix. Així que expresseu-vos com vulgueu i amb respecte i a gaudir de la festa. Vinga. Moltes gràcies. Ja ens torneu a tenir aquí i ara ens agradaria posar-nos una mica més sensibles i per això mateix agrairíem que pugessin a l'escenari la Iliana i l'Iris. Un fort aplaudiment. Això està una mica... On està? Això no... Que no podem... Janet, no podem agafar? No. Vale. Bona nit. Ens agradaria expressar totes les sensacions i emocions que hem viscut aquí, amb els nostres companys i professors. I per fer-ho ens agradaria començar parlant dels moments d'alegria, com proposar-nos fer un simple Kahoot que per nosaltres era com donar un caramel a un nen petit. Dels instants de tristesa, de les estones de nervis previs als exàmens o lliurament de notes. Moments en què tot i enfonsar-nos sempre hem volgut comptar amb algú perquè ens tornés a aixecar. Tots aquests moments ens han fet créixer com a persones. Per molts han sigut 4 anys una etapa que marcarà un abans i després en les nostres vides. D'altres han vingut més tard o han marxat més d'hora. O simplement han viscut altres experiències fora durant algun curs. Però tothom que ha passat per aquest centre podrà sentir-se'n ben orgullós i marxarà amb 1.000 anècdotes per recordar. Aquests anys no han sigut gens fàcils. Hem hagut de treballar sense parar fins a les tantes de la matinada o fins a les 11:59. Un segon abans d'esgotar-se el termini d'entrega. Pura adrenalina. Hem posat els colzes a la taula per lluitar pel que aspiràvem, amb més o menys facilitat, però sempre desitjant el resultat esperat o merescut. Tot i que el tema principal d'aquesta nit tan màgica sigui el final d'una etapa, la nostra etapa a l'ESO, nosaltres pensem que durant uns minuts el protagonista de la nit no ha de ser el comiat, sinó totes les accions i les decisions i els moments que ens han fet estar fins aquí. Ja que en aquesta ocasió, igual que en moltes altres de la vida, aprenem que els adeus, tot i ser tristos, sempre van acompanyats de nous principis i noves oportunitats. Amb el temps aprenem que no és la destinació el que realment importa, sinó el que trobes, aprens i vius en el camí. No cal dir que el nostre camí no ha estat gaire planer, especialment en els darrers mesos. Maleït Covid, però ara que mirem cap al primer dia en aquest centre i veiem les nostres versions de fa uns anys, ens adonem de com hem crescut i evolucionat com a individus i com a grups. Junts les hem passat de tots els colors, hem rigut fins que ens feia mal la panxa quan ha convingut i quan no una mica també. Ens hem donat suport quan les coses s'han ficat una mica difícils i ens hem agafat les mans amb fermesa quan el nerviosisme i la por han sortit a flor de pell. Així doncs, tot i que aquest moment marqui el final del trajecte, hem de deixar aquest final en segon pla i primerament recordar tots els moments que hem construït. Donem les gràcies a tots els professors i professores i persones de la comunitat educativa que heu treballat per fer que el Pedrolo enriquís no només els nostres coneixements, sinó les nostres vides. Tot i que ens dolgui parlar-ne, hi ha una veritat universal que tots hem d'assumir, vulguem o no. Al final, tot s'acaba. Avui ens acomiadarem. Hi haurà gent amb qui ens retrobarem i gent amb qui perdrem el contacte per sempre.
Avui acabem una etapa de la nostra vida, amb sensacions estranyes i de satisfacció, però també d'incertesa per no saber respondre a la pregunta. I ara què? Com serà el que vindrà? Ens agradaria que tots ens miréssim als ulls els uns als altres i recordéssim com hem fet la feina, millor o pitjor, com l'hem patit també, com hem plorat i hem rigut, com ens hem enfrontat i ens hem estimat, cada instant que hem gaudit, els sentiments i les experiències que al llarg de la vida aniran esdevenint cada cop més llunyanes. Estem contents per haver-nos pogut reunir i qui sap si ens retrobarem en un altre camí, en un altre moment i en un altre lloc. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara que ja ens hem posat una mica sentimentals, anem a riure una estona i demanem als nostres companys, el Denis Marc i la Ingrid Martínez, que pugin a fer-nos riure un rato. Un fort aplaudiment. Comences tu? Vale. Ens hem tret la mascareta, no? Ah, sí, potser sí. Estaria bé igual. Vale. Bona vesprada a tothom. Maco l'any que hem passat, mascaretes, gels hidroalcohòlics, distàncies de seguretat, noms a les taules que van durar 2 dies, i això que no som la camorra de primer d'ESO. En fi, la Covid, que havia de passar, no? S'ha de dir que les mascaretes no ens les hem tret gaire, ara, Mercè, això de les distàncies igual. Sí, però deixem aquest tema perquè que n'estem de cansats. Podríem dir que hem acabat el curs i que n'hem sortit bastant ben parats. Jo realment no tinc tantes queixes. Ara que alguna, Mercè? Ostres, tu, i els professors que hem tingut, Sí, perquè ja no oblidarem mai les làmines i els marges de la cinta. I tampoc els exàmens de la Rosa que arribaven un mes tardet. Ni els mapes del món del Josep. I vinga a repassar, com amb l'espina i les perspectives axonmètriques. Repassar el que feia falta a l'últim examen de català, potser. I el Javi, tranquils, que això ja ho faré l'any que ve a batxillerat. Ni els powerpoints del Gorges. I menys les xerrades motivacionals del Malimba. Tampoc les plaques d'Arduino. Aprofito per recordar a Royes que ens deu pasta. Lo de la Blanca... Vale. Sí. I que carinyosa la Blanca, empujant-se per les parets al ratllar les taules. Continua. Ni l'amor per les abelles de l'Ansorena. Ni els mites del Cardona. I el Carabassa, que en una setmana fèiem 3 tasques, això igual una mica lleig, Les tremendes maratons dels genís. Les fitxes de la Mijaela desforestant una mica així l'Amazones. A l'estil una mica com el Ramon, també. Tampoc la Sans i que a l'arribar a la classe ja escrivia a la pissarra. Ni la Georgina, que feia més fotocòpies que els abogats del procés. I les fórmules de pam i mig de la Tosquella. Ni tampoc les classes megaproductives de la Laura de francès. I moments inolvidables com les sortides a la neu. O altres moments com la sortida a França i a Irlanda, és a dir, les que no hem fet. Ai, el Pedrolo, quin institut, de lo millaret que se n'ha fet aquí. Ja veus, perquè tant si anem a batxillerat com a cicles han estat 4 anys impressionants. I més impressionant si d'aquí 6 anys ens retrobem, que potser ho haurem de fer en un pavelló, però tot és possible. Sincerament, per mi, ha estat un any bastant bonito. Gràcies a tots i a totes per participar-hi. Què és tot això? No. No, espera, que segueix. Sí, deixa. Espera una mica. Moltes gràcies. Per acabar amb els discursos, donem pas als que han sigut els nostres referents més importants aquest any, els nostres tutors i tutores.
abans que comenceu, us volem agrair tot el que heu fet per nosaltres al llarg de l'any. Malgrat els desacords que hem tingut, heu sigut una part molt important del nostre pas per l'institut. Ja podeu començar. Bona nit a tothom. Malgrat que una part del discurs que teníem preparat, doncs moltes coses ja s'han dit abans, llegirem el discurs que teníem preparat. Bé, comencem. Alumnat, professorat, membres de l'AMPA, famílies, amistats, d'altres membres de la comunitat educativa. Ens agradaria adreçar-vos unes paraules de comiat en aquest acabament de l'etapa d'ensenyament secundari obligatori. A partir d'ara, les vostres vides potser agafaran camins diferents, ja no estareu tots junts. És un bon moment, doncs, per aturar-se, reflexionar i fer balanç. Vivim un moment de la història en què tot va molt ràpid i que sovint falten espais per fer aquest exercici, de contemplar allò que passa al nostre voltant, passar revista a tot el que deixem enrere. Parvulari, primària, ESO... Fins ara només hi havia aquesta ruta possible. A partir d'ara, en canvi, les possibilitats semblen infinites. I fa por, és clar. Fa por el no saber. Però alhora és precisament aquesta por, aquest no saber, el que fa que la màgia sigui possible, el que fa que la vida valgui la pena de ser viscuda. Perquè de vegades no hi ha respostes correctes, perquè només vosaltres podeu construir-vos una vida de la qual us en pugueu sentir orgullosos. La majoria de vosaltres heu passat 4 cursos en aquest institut, o alguns potser 5, o potser veniu d'un altre centre i han estat menys. Però en tot cas, si sou aquí avui, acompanyats de famílies i professorat, és que voleu acomiadar-vos del vostre institut, el Pedrolo. Creiem encertat recordar i agrair el granet de sorra aportat pel vostre professorat, les vostres tutores i tutors, coordinadores, al llarg d'aquesta etapa, ja que el camí amb tots nosaltres esperem que hagi estat més fàcil i desitgem formar part també dels vostres records de joventut. Igualment, volem agrair a tot l'equip directiu, encapçalat per la nova directora, Mercè Viladric, l'esforç i la professionalitat per haver entomat un curs encara marcat per la pandèmia. Un curs ple de normatives, incerteses i canvis organitzatius constants. Malgrat les dificultats, però, ens n'hem sortit i desitgem que a poc es puguin fer realitat les il·lusions i els projectes educatius per continuar fent del Pedrolo un bon referent educatiu de Tàrrega. També cal mencionar la bona feina feta i suport fet per les famílies, que són qui també us continuaran fent costat en el vostre camí i la vostra formació no només acadèmica, sinó humana. Un aplaudiment per les vostres famílies. També una menció especial a l'AMPA per fer possible avui aquesta festa i poder-la fer amb la companyia de les famílies, sigui presencialment al gimnàs o virtualment des de casa. Continua el company Josep. Estimat alumnat de quart d'ESO, en certa manera, avui és l'hora dels adeus, encara que molts de vosaltres continueu aquí cursant el batxillerat.
Les persones tenim el costum de celebrar allò que comença, però també allò que s'acaba. I en fer-ho, reconèixer públicament la feina feta i recordar els moments viscuts, siguin bons o no tan bons. Voleu viure plegats l'experiència d'arribar al final, de compartir junts un cúmul d'emocions i sensacions, de records i vivències, de plans i expectatives. Sou alhora a la nit d'arribada i a la de sortida. Sou en un moment de canvi, de presa de decisions, i tot que el canvi poden causar vertigen, també són necessaris per créixer com a persones i seguir endavant. En aquests anys heu compartit un munt d'hores de classe, nous aprenentatges, jornades, treballs individuals i grupals, exàmens i altres activitats d'avaluació. Heu exposat el projecte de recerca, alguns amb força nervis, d'altres molt relaxats. També heu compartit experiències en el treball de síntesi, les sortides i les excursions. A primer al Delta de l'Ebre, a segon a Rialp, a tercer confinats, i a quart no hem arribat a anar a Irlanda, però sí a PortAventura, i dilluns i dimarts continuarem amb el que ens permet la climatologia. Heu participat en les activitats del centre que hem anat fent al llarg d'aquesta etapa. Xincames, Castanyada, Sant Jordi, Pedrostoltes. Enguany, però, sense haver-lo pogut organitzar vosaltres. Heu assistit a les xerrades sobre orientació acadèmico-professional amb l'objectiu d'ajudar-vos a decidir el vostre futur i també les xerrades sobre altres temes molt importants en l'adolescència. L'etapa de formació com a persones, com són l'autoconeixement, la sexualitat, els estereotips, les addiccions, seguretat vial o les xarxes, etc. I ves per on, aquesta maleïda pandèmia no us ha permès viure del tot com estàveu acostumats. L'any passat ens vam haver de confinar, deixar de fer tot allò que fèiem habitualment, cuidar-nos i valorar allò més essencial de les persones. Enguany hem pogut tornar a les aules, però amb certes restriccions. Hem normalitzat paraules com grups bombolla, gel hidroalcohòlic, distància i mascareta. Ens hem hagut d'acostumar a 1001 normes de prevenció i seguretat. Sí, i per això també han aparegut noves sancions a l'institut. Faltes Covid les hem anomenat. No dur la mascareta ben posada, fer el material de desinfecció, moure's de la zona indicada dels patis, compartir beure i menjar, no respectar la distància mínima de seguretat, especialment difícil pels sovintejats filtrejos d'alguns alumnes. I tot això ha sigut força dur per a vosaltres, adolescents amb ganes de menjar-vos el món, que a més de la vostra vida acadèmica heu vist afectada la vostra vida social. Als altibaixos normals de l'adolescència s'hi ha sumat la Covid i en algunes ocasions hem hagut d'habilitar espais com el lavabo per fer confidències i expressar els sentiments. Volem aprofitar l'ocasió per fer un reconeixement a l'alumnat que ha hagut de fer les classes a casa durant un temps més llarg per circumstàncies personals. Benvingut Isaac i benvinguda Alba. El camí ha sigut llarg i feixuc, però també han estat mesos d'aprenentatge, en què molts de vosaltres us heu arromangat i heu agafat el toro per les banyes per tirar endavant els vostres estudis amb les eines que proporciona la santa plataforma de Google, Meet, Classroom, Drive, Plus, Sites, les 1001 plataformes de videoconferències i el nostre humil Moodle. I no ens oblidem dels nostres fantàstics grups de WhatsApp, que a més de memes i roqueries ens han servit també per estar connectats entre alumnat i professorat de l'institut. Però no ens oblidem de les anècdotes i vivències més divertides que hem viscut aquest curs i que han suposat algun que altre interrogatori. A veure, nois i noies, qui és el responsable dels avions de paper que han sobrevolat les aules i els patis i fins i tot la carretera? Qui va trencar el xip-xip? Qui omplia els dispensadors de colorant? Qui posava boles de paper al desinfectant? Qui va portar la pedra que ens ha acompanyat tot el curs com una alumna més? O el nino que presideix la classe de quart C des de fa unes quantes setmanes? El nino
I qui enganxava la compresa a l'altaveu? Qui feia desaparèixer per enèsima vegada el plànol de la classe? Qui se n'anava de l'institut a l'esclat en hores lectives? Qui apagava el maleït projector? Aquests interrogants són grans misteris, però posarem llum a la foscor. Tot això ens demostra que heu assolit satisfactòriament i amb escreix les competències digitals, personals, socials i d'altres que no estan contemplades dins del pla d'estudis. Parlant de competències, parlem de les competències dels nostres alumnes per classe. Georgina, què ens podem dir dels alumnes de quarta? Hem tingut alumnes amb grans capacitats físiques i esportives, excel·lents habilitats de lluïment de músculs abdominals i bíceps. Amants de la música a les orelles, que creuen tan necessària per suportar les classes. Amants també del silenci, sobretot a les 8 del matí. I amb grans habilitats manuals a l'hora de construir un búnquer, tot i que ho confonguessin amb una trinxera. Rosa, què en podem dir dels de quart B? És de quart B. És de quart B. Bé, rieu-vos-en, doncs, rieu-vos-en, deia, del Sòcrates, de Plató, de Marx, de Virginia Woolf i Maria Mercè Marçal. L'alumnat de quart B, ells i elles, sí que en saben de guerres dialèctiques, debats, assemblees i rebel·lions. Gairebé hem viscut una revolució anarquista, comunista, llibertària, no sé, però feminista segur. Ai, però a més del cervell, heu demostrat que sabeu fer servir altres òrgans. No heu detectat darrerament unes picades de mosquits sospitoses al coll d'alguns alumnes? Deixem-ho aquí. Què en podem dir dels de quart C, Mijaela? Heu sigut hàbils mags i escapistes, fent aparèixer i desaparèixer les coses, bellugant el projector de classe o enganxant una compresa a l'altaveu. Heu demostrat tenir un gran esperit d'acolliment, especialment amb els éssers més vulnerables i solitaris, com la Pedra o el Nino, que heu acollit com uns alumnes més a classe. Eps, i heu esdevingut a final de curs uns excel·lents poetes visuals, amb el poema de l'oració composta, coordinada, juxtaposada i subordinada. Metàfora d'un munt de cadires col·locades les unes damunt de les altres, fent equilibris perquè no caiguessin. Judit, què en podem dir dels alumnes de quart D? Ai, els de quart D, els de quart D. Hem tingut uns alumnes, sobretot unes alumnes, amb excel·lents capacitats visuals per admirar des de la finestra tot aquell que passés per davant de l'institut. I també heu destacat en habilitats verbals, xerrant pels descosits, sempre i a tota hora.
I alguns de vosaltres heu demostrat, heu demostrat que el temps és relatiu. Que coi, és que no ho va dir Einstein? Doncs els rellotges d'alguns alumnes també. Retards a dojo. I no us ho perdeu. No només a les 8 del matí per anar a classe. No, a PortAventura també. I avui, aquí, també. És que n'hi ha per llogar-hi cadires. Les del poema visual de Quarser, esclar. Però el que més ens ha sorprès de vosaltres ha sigut el gran enginy que heu demostrat a l'hora de fer un examen. Que no ho sabíeu? Sí, ja ho sap, ja ho sap. Li vaig confessar. Ara sabreu una gran confessió. Que no ho sabíeu les capitals del món i teníeu examen de socials? Cap problema. Aprofitarem que a català hem après a transcriure fonèticament i farem una xuleta enorme a la pissarra que el Josep de socials no sabrà entendre. I tal dit, tal fet. Totes les capitals del món transcrites fonèticament a la pissarra. I vosaltres vinga a mirar la pissarra. I així vau fer l'examen. I què en podem dir dels de l'E? A veure, Josep, què en direm? On està? A veure, i què podem dir dels de l'E? Quan entràvem a classe deien on són els alumnes i en obrir la llum els trobíem a tots al moble del fons de l'aula. En especial, un especial reconeixement per a aquest moble, que ha hagut de suportar el pes de molts alumnes a sobre, ja sigui de peus, estirats a mode de platja o directament els uns sobre els altres. Fins i tot hem arribat a demanar direcció si se'l poden emportar a casa com a record de l'institut. No ens podem oblidar de la manta compartida durant les nevades per suportar el fred a l'institut. I no podem deixar d'esmentar els constants canvis de taules i cadires per poder estar més a prop els uns dels altres. Bé, ja veieu el panorama que hem tingut enguany. Tot forma part també de l'educació i tant. I si ens ho mirem bé, enguany potser ha sigut el primer any que no hem hagut de sancionar ningú per menjar xiclet i enganxar-lo sota les taules o bé a saber on més. O bé la mascareta ho ha impedit, o bé la mascareta ha fet que no ho veiéssim els profes. Ara, estimat públic, arriba el moment més esperat de la nit, el de l'entrega de les orles. Però abans d'entregar-vos-la a vosaltres, veiem just i necessari fer-ho a l'alumna estrella del curs, aquella que sempre hi ha sigut, la que no ha fet mai tard, la que ha estat calladeta, la que no ha interromput la classe, la que mai ha estat expulsada. Sí, ja sabeu de qui parlem, oi? Moisés, projecta aquell compte d'Instagram. Li donem l'ESO o no? Aquesta és la qüestió. Però mirem-ho bé això, profes. Abans de donar-li el títol de l'ESO hem de valorar moltes coses. Quantes en porta de suspeses? 3 de quart i 2 de tercer. Com ha fet el projecte de recerca? Un desastre, tot copiat i enganxat. I les competències bàsiques com li han anat? Català, castellà, justet. Mates i anglès, baix. I no va voler fer les socials. I les sancions? Mirem-li educa. Quants interromps té? Cap! Quants retards? Cap! Quantes expulsions? Cap! Quants no treballa? Molts! Molts i molts! Ai, que té algun molt bé que li compensa. Qui coi li ha ficat? Anirà a l'extraordinària? Serà aprovada per junta? Digueu, alumnes de quart, què fem amb la pedra?
Què fem amb aquesta alumna? Li donem l'ESO o no? Va, digueu. A veure, nois, abans d'acomiadar-nos, ja acabem. Permeteu-nos una reflexió final. Hem parlat del passat i del present, però ara toca també parlar del futur. Un futur que comença ara, amb la presa de decisions. Uns cap a cicles, alguns altres cap a itineraris formatius com els PFI i la majoria de vosaltres cap a batxillerat. Alguns que tenen molt clar quin futur acadèmic volen, d'altres que encara no ho tenen gens clar. Tant és. Nois i noies, us hem de confessar que la vida serà així a partir d'ara. Haureu de prendre decisions que afectaran la vostra vida personal, social, acadèmica i professional. I aquí és justament on rau la llibertat, en el fet de poder decidir el que un o una vol fer. Aquest dret que tant ha costat aconseguir, especialment a les famílies humils i a les dones. Valoreu-lo, sisplau. Decidir és bo. Trieu el camí que trieu, endavant. I si cal desfer-lo una mica, no passa res. L'important és que ho hàgiu decidit vosaltres. Tots els tutors de quart us desitgem molta sort i un molt bon estiu a tots i totes. Bona nit una altra vegada a tots i a totes. Ara que ja hem escoltat prou discursos per avui, començarem amb el repartiment de les orles, acte que estarà amenitzat per algunes actuacions. Demanem als alumnes de quart B que es col·loquin a l'esquerra de la sala per ordre de llista i ben posats. I anirem pujant. Alba Empordanès. Sergi Benet. Cesca Caparrós. Laura Gatnau. La Rosa sortirà amb la mascareta a l'orella. Pau González. Sergi Linares. Mosquit. Ainhoa Llovera. Denis Marc. Ingrid Martínez. Aina Meda.
Víctor Moré. Se t'ha barrejat. Oyam. Zaira Navarlaz. Pau Oromí. Lluc Pont. Daniela Porta. Pau Sarri. Janet Tella. Chaima Tawali. Victoria Villarroel. Nicoleta Xifré. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I beat the way that you rockin' with that thing, thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang and pop it while the club crowd are just watching. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it, you might have just broke the law. Now work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Now work it out. Said our hustlers' work is never through. We making it cause we make it move. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Doesn't matter if you love him or capital H-I-M. Just put your paws up, cause you were born this way, baby. My mama told me when I was
boudoir. There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause he made you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. Listen to me when I say I'm beautiful in your way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't love yourself and regret, just love yourself and instead. I'm on the right track, baby, I was born this way. There ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right. I want all of you tonight. Give me everything tonight. For all we know, we might not get tomorrow. Let's do it tonight. Let's do it tonight. Grab somebody sexy, tell them, hey, give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Take advantage of the night, cause tomorrow I'm off to do battle, perform for a princess. But tonight, I can make you my queen and make love to you endless. It's insane the way the name growing, money keep flowing. Hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up like Lindsay Lohan. Put it on my life, baby, I make it feel right, baby. Can't promise tomorrow, but I promise tonight. Excuse me, and I might drink a little more than I should tonight. And I might take you home with me if I could tonight. And maybe I'ma make you feel so good tonight, 'cause we might not get tomorrow. I want all of you tonight. Give me everything tonight. For all we know, we might not. Ara començaran a pujar a l'escenari els alumnes de quart C a continuació d'una magnífica actuació. Endavant. Jan Anglès. És aquesta. Vale. Laia Canosa. Carla Cortada. Andrei Cristea. María Delgado. Raimon Ferrer. Natalia García. Tani Guevara.
Arnau Macià. Me falta una mica de... Necessitaria veure, però bé. Pladis Macosi. Nidal Micri. Aroa Muñoz. Ingrid Iglesias. Alba Horno. Pau Pasqual. Bernat Pérez. Marc Prats. Jordi Rius. Ainhoa Rodríguez. Janet Santos. Y Carla Soldado. Miami me lo confirmó. Gente de zona. Puerto Rico me lo regaló. Marc Anthony. Dominicana ya replicó. Y del Caribe somos tú y yo. Y se me fue la gozadera. Miami me lo confirmó. ¿Qué me confirmó? Y el rojo con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. Y no te mueres, miren que Dominicana ya replicó. Con México, Colombia y Venezuela. Y el Caribe somos tú y yo. La cosa está bien dura, la cosa está divina. Perú con Honduras, Chile con Argentina, Panamá trae la sandunga, Ecuador bilirrubina y Uruguay con Paraguay, de mano con Costa Rica. Bolivia viene llegando, Brasil ya está en camino, el mundo se está sumando.
Què us sembla? Guai, no? Pues paciència, que encara en queden 2. Ara, els fantàstics de quart D rebran les seves orles i també faran un ball superxulo. Aplaudiu! Iris Álvaro. Laia Amenós. Nil Balasc. Núria Beniva. Martina Cera. Andrea Kitzurla. Idaira Estrada. Pol Ferrer. Iliana Gilabert. Belén Jiménez. Naira Jiménez. Alba Lomas. Eric Martínez. Guillem Mo. Sara Umbisi. Dani Ruiz. Lluís Tella. Biel Torres.
tu cuerpo. Sientes que pierdes el control. Jennifer López. Escucha, baby, si solo supieras que tienes algo que me hace vibrar. Tus movimientos a mí me aceleran. Cuando empezamos no puedo parar. Como Rayo McQueen, tú eres mi queen, yo te Krillin, te lo digo claro, mami, fucking with me. Mírame, sabes que lo traigo puro, derroche frescura, como articuno, mi caña de pescar, chaco, un perreo duro. ¿Un perreo duro? Un perreo dura, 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 un perreo dura, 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 un perreo dura, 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 un perreo dura, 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 dura. Pa' que lo baile. Un perreo duro, duro contra el muro, como Iker Casillas, te lo hago seguro. Tú eres mi Pokémon, yo te capturo, te hago mi conjuro pa' que lo bailes duro. Duro, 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 pa' que lo bailes duro, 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 pa' que lo bailes duro, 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 Pa' que lo baile. duro, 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 duro. Tonight we gon' be it on the floor. Tonight we gon' be it on the floor. I know you got it, clap your hands on the floor and keep on rocking, rock it up on the floor. If you're a criminal, kill it on the floor, steal it quick on the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Per acabar, es repartiran les orles dels alumnes de Quare, on estarà inclosa una increïble ballaruca. Un aplaudiment, sisplau. Vinga, va, quarta. Jana Bailón, a l'escenari. Laura Balcells. Ara venen tota la família Balcells, ja. Ferran Balcells. Júlia Balcells. Xavier Balcells no, Berenguer. Mònica Bros. Martina Díaz. Júlia Duran. Anwar El Emrani. Noah Fernández.
Marc Freixes. Joel Lluís. Joel Marcet. Jordi David Ramírez. Marco Sala. Iker Soriano. Brian Tarruella. Àlex Torres. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Good.
Hasta la próxima. Per acabar, realitzarem el repartiment de les orles dels alumnes de quart A. Un fort aplaudiment. Tetiana Breslaska. Mariama Diallo. Isaac Franquesa. Mariama Gómez. Andrea Yancu. Ben Damane. Irene Oliver. Marta Salvador. Ah, Pugesa no. Ah. Bedín. Ui, sí, el Bedín. Bedín Lanzallac. Valeria i Alessia. Un cop acabat el repartiment d'orles, falta una petita cosa, que és un vídeo que han preparat dos alumnes Del nostre camí a l'ESO. sobre el nostre camí a l'ESO, que pot ser molt emocionant. Prepareu-vos.
Voleu esperar? Home, és que quede. Ara despedim. Fins aquí l'acte d'avui. Agraïm novament la presència de tots els que ens heu volgut acompanyar. Bona nit a tothom. Bona nit.